Aquest divendres, nens i nenes a partir de 7 anys van poder conèixer, a partir de contes, a la rateta Giberta o a la princesa Griselda. La narradora, Alicia Molina, va explicar fins a 3 contes diferents que els nens van anar seguint ben intrigats. Les diferents històries que va explicar giraven entorn de les paraules. En alguna d'elles, una rateta amagava diferents tipus de paraules, les habituals, les dolces i tendres i les paraulotes, en 3 campanes de diferents mides. En d'altres contes, les diferents paraules eren cultivades i així es convertien en les protagonistes de les històries. Cap al final de la sessió de contes, els nens van ser capaços de crear paraules cada vegada més llargues, fins a aconseguir que sortís nosaltres. Després d'haver narrat els diferents contes, els nens van poder participar en un petit taller. En ell, nens i nenes van escollir les paraules que més els agradessin, pintar-les al seu gust i penjar-les en un mural. Aquest es quedarà a la sala infantil de la biblioteca durant uns dies.